L'Escola Superior de Ciències de la Salut, ubicada al Tecnocampus, impulsa un nou postgrau en seguretat del pacient. Aquest màster proporcionarà als estudiants una formació per a futurs professionals sanitaris sobre seguretat clínica i en àrees de responsabilitat sobre la gestió de riscos derivats de l'assistència sanitària. La gestió del risc assistencial ha desenvolupat estratègies per reduir els danys i millorar la seguretat dels malalts. Així doncs, l'objectiu d'aquests estudis és aconseguir disminuir el nombre d'errors en el sistema sanitari produïts, per exemple, per les decisions clíniques, l'assistència o les cures. Per més informació, www.tecnocampus.cat.